La meva trajectòria és aquesta. 30 anys sumant i per primer cop tinc la sensació que si m'apunto a Junts podria passar que això acabés amb una separació. És ètic que Catalunya tingui 3 presidents perseguits, presos polítics i centenars de persones perseguides per la justícia, i Espanya tingui el seu rei emèrit, fugat, aquest sí fugat, i ben protegit? Em sorprèn molt que ara denunciï una cosa que a Convergència en aquell moment funcionava amb aportacions per part de molta gent, les meves també, aportacions mensuals. Creu que sí, però no ho recorda amb precisió. Quan estàs en un procés penal, les coses no poden ser crec que sí o crec que no. Els fets han de ser fets, perquè les conseqüències són molt greus. 8 i 29 minuts, ja estem aquí amb qui va ser president de la Generalitat entre el 2010 i el 2016. Artur Mas, molt bon dia. Molt bon dia. M'agradaria demanar-li una valoració sobre aquesta dimissió de Bartomeu i tota la junta directiva del Barça. Vostè n'és soci, oi? Soc soci del Barça des de fa moltíssims anys, però vostè m'ha convidat com a soci del Barça aquí? No, però és una notícia doncs, del dia. No li... jo del Barça acostumo a no parlar-ne. Per què? Perquè vaig aprendre fa molt temps enrere que barrejar política i esport no acostuma a ser bo ni per la gent del Barça, ni per la gent de l'esport en general, ni tampoc per la política. Molt bé, com vostè diu, l'he convidat com a president que va ser de la Generalitat i que va haver de gestionar uns anys molt complicats, i m'interessa molt com veu vostè el que està passant ara amb la gestió de la Covid. Ahir, l'última bronca entre socis de govern la protagonitza Shakira El Homrani quan diu que el teletreball és obligatori, que fins i tot es pot sancionar. El govern surt a desmentir-ho. Quina sensació té? Imagino que no se sent còmode amb aquestes desavinences. Evidentment que no, com suposo que tothom, ningú s'hi sent còmode amb una cosa així. Si em permet una primera valoració, si comparem amb el que vam viure fa 10 anys enrere, la crisi aquella que en vàrem dir financera, no? L'origen de les dues crisis és clarament diferent. Una va ser una crisi financera, aquesta és una crisi originada pel tema del virus, però les conseqüències són les mateixes. Les conseqüències, a part de la gent més malalta, de l'increment de persones que han traspassat, que han mort, etc., a part d'això, les conseqüències són les mateixes des del punt de vista, sobretot, econòmic i social. Hi ha xifres d'atur disparades, hi ha menys activitat, hi ha empreses que tanquen, autònoms que no se'n surten, per tant, són orígens diferents, però conseqüències més o menys similars. No? I aleshores, què vaig aprendre jo també fa uns anys enrere? Quan has de fer front a una crisi d'aquesta magnitud? Doncs miri, des del punt de vista de la comunicació i del que fa el govern, jo recomanaria el següent, si és que puc recomanar alguna cosa. Poques veus, poques paraules i molt precises i comprensibles per la gent. Això és el que cal. No cal que parli tothom cada dia, no cal, poques veus, poques paraules, no cal que ens inundin a comentaris cada dia sobre això i allò. Això ja ho feu en les tertúlies, ho feu en les entrevistes, ho fan els mitjans de comunicació, es fa a través de les xarxes, etc. Però el govern no cal que ho faci. I després el que es diu ha de ser molt precís i s'ha d'entendre la primera. Que vostè recomani... I això no va passar ahir. Exacte. Va passar exactament el contrari. Li anava a dir que vostè recomani això al govern és precisament perquè és el que no està passant. Massa veus, massa missatges... I poc precisos. I poc precisos. I això poc comprensibles. President, i això per què és així? A què ho aixaca? És evident que hi ha un primer condicionant, un primer hàndicap, que aquest no és responsabilitat de l'actual govern, que és un govern que ha estat escapçat per part de la justícia. No hi ha president en aquest govern. I això no ens enganyem, això no és... Això justifica... No ho justifica tot, no dic això. És que per això ara estàvem analitzant la gestió pròpia d'aquest govern. Per això deia, hi ha una primera raó. Però, esclar, pensi que en el govern, i això li dic per experiència, si un president està a sobre dels temes, la veu d'aquest president i la capacitat de decisió d'aquest president és molt significativa. Però quan hi havia el president Torra també hi havia contradiccions. I també em passaven a mi en alguns moments i li va passar al president Puigdemont. Això ens ha passat a tots els que hem estat en els governs. El que passa és que quan tu estàs en una situació tan crítica com la que estem en aquest moment i amb tanta gent afectada, i amb tanta gent neguitejada,
lògicament, per les circumstàncies que estem vivint, aleshores has d'afinar molt més, encara molt més. No? Jo li deia, aquesta és una primera raó. Però després, després segurament n'hi ha una segona, que és un govern voluntariós que vol lluitar contra el que està passant, però que a l'hora de la veritat, i això va passar ahir, s'adona, xocant amb aquesta mateixa realitat, que els instruments que li caldrien com a govern per tenir una política integral de lluita contra el virus no els té. Això va passar ahir, no? I un conseller que hauria de saber quines competències té, en el fons va confondre el desig amb la realitat, perquè hauria volgut segurament tenir competències per regular el tema del treball i concretament del teletreball, però no les té. Confondre el desig amb la realitat és molt perillós, vostè ho sap. És perillós, és perillós, sí senyora. Per tant, Shakir El Homrani potser ho va confondre pel que fa a la gestió d'Alba Vergés, per exemple, davant de Salut, també està sent criticada últimament, ahir mateix el gremi de restauradors també la criticava, l'altre dia el científic Oriol Mitjà, que li faltava experiència, que li faltava humilitat. A veure, quan estàs en un govern, pensar que no et criticaran és impossible. Quan en un govern no el critiquen és perquè no fa res o perquè ho fa tot malament. I jo crec que tampoc és el cas, tampoc és el cas. És a dir, aquest govern no ho fa tot bé, d'acord, no ho fa tot bé. El govern espanyol, per cert, tampoc. I altres governs probablement tampoc. I per altra banda, doncs, és cert que per lluitar contra una situació com la que tenim, a la Generalitat se li pressuposa que té unes capacitats d'actuació que a l'hora de la veritat no les té totes, no? Aquesta és la realitat. Quan m'ha dit abans... I això no disculpa els errors, perdoni que li digui, això no disculpa els errors, vull dir, els errors en qualsevol cas s'han de corregir. Senyor Mas, quan abans m'ha dit hi ha masses veus, hi ha masses missatges, i potser n'hi hauria d'haver una de sola, s'hauria de unificar o s'hauria de centralitzar en la veu de Pere Aragonès, que és qui ara està exercint les funcions de president? Ho han de decidir. Hauria d'agafar el lideratge Pere Aragonès? Ho han de decidir entre ells. No, no, no és un tema de si és en Pere Aragonès o no. Ho han de decidir entre ells. El que jo recomano és això, és que hi hagi, no dic una sola veu, perquè és evident que els consellers o conselleres, en funció de les seves responsabilitats, de tant en tant han de parlar d'allò que toquen ells directament. Ara, el govern, com a tal govern, s'ha d'expressar a través de les menys veus possibles. I recordi que aquí no només ara hi ha un vicepresident amb funcions de president, sinó que, a més, hi ha una portaveu d'aquest govern. I la portaveu o el portaveu normalment té la funció de transmetre l'opinió del govern. I quan fa això pot estar acompanyat, en aquest cas la consellera Budó, d'altres consellers o conselleres que des d'un punt de vista sectorial, des d'un punt de vista temàtic, coneguin més els temes que no pas el propi portaveu del govern. President Mas, abans quan m'ha dit la crisi que vostè va haver de gestionar, tenia un origen diferent, sí, un origen financer, és veritat, m'ha dit que les conseqüències són les mateixes, més o menys, però també la manera de fer-hi front és ben diferent. Ahir es van presentar els pressupostos, o el projecte de pressupostos, i ha vist vostè que s'aposta per ampliar despesa social, inversions en lloc de reduir-les, i a vostè sempre se li recorda que vostè va ser el president de retallar. Sí, senyora, però sap on és la clau. Vist ara, ho faria diferent, president Mas? Li explico on és la clau. No és un problema de si ho faríem diferent o no, perquè no depenia de nosaltres. I ara tampoc depèn d'ells. Ara l'explicació fàcil és, mira, ara com que hi ha un govern, diguem-ne, d'esquerres a Madrid, no? Espanya, és entre socialistes i Podemos, ara fan aquest tipus de polítiques. Sí. Mentida, mentida. Perquè no ho fan ells, això ho fan gràcies a que la política europea ha canviat. Ara la política europea és diferent de la de fa 10 anys. Fa 10 anys era cargolar la despesa, reduir-la, controlar els dèficits i no fer pujar l'endeutament. Aquella era la recepta europea. I ara la recepta europea, liderada pels mateixos que fa 10 anys, els alemanys i d'altres, diuen, no, ara hem de gastar, hem d'invertir, etc etc. I gràcies a això, els governs europeus en general poden gastar i poden invertir més. Perquè si la política europea en aquest moment fos la mateixa que fa 10 anys enrere, sap què estaria fent el govern dels socialistes i Podemos? Retallar. Per tant, s'equivoca qui pensi que la ideologia pesa a l'hora de prendre aquestes decisions. Vostè va prendre una decisió de dretes... Diuen, i Sánchez pren una decisió d'un govern d'esquerres a pujar impostos als rics... Però fixi's el matís, no? Si vostè mira fa 10 anys enrere i mira en el context europeu, què va fer el supergovern de superesquerres grec? Amb Syriza i el primer ministre Tsipras al front. Aquells eren de superesquerres, eren més d'esquerres teòricament que els que hi ha ara a Espanya. Què van fer? Van arribar a reduir les pensions a Grècia. Les pensions... No és que retallessin, no, és que ho van massacrar tot, incloses les pensions, i eren de superesquerres. I el president francès, en Hollande,
que va aparèixer en la política europea com el que compensaria les polítiques d'austeritat alemanyes, va ser el principal retallador, i era socialista, del conjunt dels països d'Europa quan va acabar el seu mandat. I sap qui va, suprimir l'impost de patrimoni a Espanya? Ara es torna a parlar d'impostos, eh? L'any 2007-2008, amb l'argument de que hi havia determinats impostos que sobraven, qui diria que ho va fer? Un govern socialista. Amb Rodríguez Zapatero al davant. És a dir, treure l'impost de patrimoni era d'esquerres, retallar les pensions era d'esquerres, com van fer a Grècia, ser el campió de les retallades d'Europa al final era patrimoni d'un president socialista a França. Ara, és molt fàcil ara pintar les coses d'una manera determinada, que si aquests... No, escolta, la realitat és que els europeus, jo hi afegeixo afortunadament, afortunadament, ara s'han adonat que per lluitar contra una crisi tan dura, el que s'ha de fer no és simplement retallar i controlar la despesa, sinó també estimular l'economia. I això fa 10 anys enrere era exactament els 4 diputats del PDeCAT al Congrés a Madrid haurien de donar suport a aquests pressupostos? Jo crec que no necessàriament li han de donar suport, però els han d'analitzar i crec que seria bo que es poguessin tramitar aquests pressupostos, perquè independentment de la... de les opcions polítiques, que totes són legítimes, ara tenim una situació d'emergència total. I a diferència de fa 10 anys, tenim uns ajuts europeus que aleshores eren retallades i ara són diners que ens posen sobre la taula. Per tant, és evident que això s'ha d'aprofitar si es pensa en la gent. Ara, això vol dir que automàticament s'ha de donar suport en aquests pressupostos sense negociar res? No, perquè vol dir que cadascú té la seva posició i cadascú té les seves receptes i la negociació parlamentària a Madrid servirà per això, per matisar, per complementar o per canviar aspectes de l'acord al qual han arribat el PSOE i Podemos, que per ells mateixos no tenen majoria per aprovar aquests pressupostos. Per tant, a partir d'ara ho han de negociar amb altres grups. El meu consell, o la meva reflexió, vaja, no m'atreveixo a donar consell, la meva reflexió seria que, de cara a la gent del PDeCAT i d'altres grups, home, que abans de bloquejar la tramitació d'aquests pressupostos, que permetin que es tramitin, que en parlin, que negociïn, i si el resultat final és correcte, que intentin arribar a acords. Senyor Mas, jo imagino que vostè, quan va nomenar Carles Puigdemont, mai hagués pensat que el seu successor encapçalaria una escissió, muntaria un altre partit per fer-li la competència. L'altre dia, quan vostè va dir allò d'estic trist, decebut, empipat, estava decebut amb Carles Puigdemont? No, amb ell no, i li vaig dir personalment amb ell. Jo no estic decebut amb ell, perquè el president Puigdemont ha fet un munt de coses, n'ha patit les conseqüències i moltes d'aquestes coses que ha fet doncs les hem fetes, si no junts, com a mínim jo, intentant sempre donar-li suport. No? Ara, és evident que el resultat intern d'això en aquest moment a mi no m'agrada, perquè jo vinc d'una trajectòria on sempre havíem trobat la manera de sumar, sempre. I la meva trajectòria són 30 anys, i per tant en 30 anys van passar un munt de coses. No? I com que sempre es va trobar la manera de sumar i d'integrar persones, idees, opinions, etc., quan jo veig que ara no són capaços, i no ho personalitzo amb una persona, però no s'és capaç de reproduir un esquema d'entesa, doncs home, a mi m'entristeix, perquè no és el meu model. Per què no són capaços de trobar una entesa? Doncs no ho entenc, senyora Nierga, no ho entenc. Aquest és el meu problema, és que no ho entenc. Perquè si digués... És a dir, jo podria entendre que hi hagués una separació, fins i tot, com hi va haver entre Convergència i Unió en el seu moment, per un tema ideològic d'una enorme profunditat. En aquell moment, Convergència i Unió es va acabar després de 35 anys perquè ens havíem de definir sobre el tema de la independència, que no és un tema menor com s'està demostrant, és un tema que canvia el curs de la història d'un país. No? I finalment, bé, no es va poder seguir el mateix camí per aquell problema, per aquella diferència estructural, nuclear. Ara jo em pregunto... Aquella mateixa diferència ara s'està reproduint? No, no és el cas. Si vostè pregunta a la gent del PDeCAT, o a la gent de Junts, o a la gent d'Esquerra, o a la gent del que sigui, no? Si estan a favor de l'autodeterminació i de que Catalunya sigui un país independent, tothom li dirà que sí. Per tant, on estan les diferències? On estan? On estan les diferències del món sobiranista en aquest moment? Doncs si no estan en la profunditat ideològica, deuen estar en altres llocs, i aquests altres llocs a mi no m'agraden. Quins llocs són? Perquè són els llocs on no li agraden... la gent... Perquè són aquells llocs on hi ha determinada gent que demostra que no són capaços d'entendre's. I això no pot ser.
Això no pot ser. En política, fins i tot amb les majors de les diferències, no? I sobretot, fins i tot amb les personalitats diferenciades i amb els interessos legítims de cadascú que hi són i que sempre hi seran, fins i tot en aquestes condicions s'ha de demostrar capacitat d'entendre's. Jo espero que després de les eleccions catalanes, si és que finalment es poden fer al febrer, doncs tot aquest mapa es recomposi d'alguna manera, que es recuperi una certa unitat estratègica, com a mínim, dintre del món sobiranista, perquè cadascú anant pel seu compte no anirem enlloc. M'ha parlat del tema de la independència, que és el que probablement dividia en un moment el tema de la corrupció, els casos de corrupció que afecten l'antiga Convergència, són també ara mateix la principal llosa sobre el PDeCAT? Jo crec que no, perquè si vostè analitza el PDeCAT i l'analitza objectivament, més enllà de l'interès dels adversaris que sempre intentaran desgastar amb un partit així, escolti'm, agafi cara per cara de les persones que avui dirigeixen el PDeCAT i digui'm quantes d'aquestes persones tenien responsabilitats d'alt nivell en la Convergència d'aquella època. No en trobarà cap, ni una persona. I a més, és un partit nou que va néixer fa 4 anys enrere. Va néixer a l'estiu del 2016. I a més, si vostè llegeix els estatuts del PDeCAT, veurà que en els propis estatuts del PDeCAT es prohibeix determinades aportacions i finançaments, concretament, en aquest cas, doncs, per sobre d'unes determinades quantitats o simplement que provinguin d'empreses. En aquest tema del finançament... Llavors, això que pugui afectar a la Convergència d'aquella època, doncs, miri, va ser una de les raons que van portar a donar per acabada l'etapa del partit, no? Perquè tenia masses fronts oberts en el terreny judicial. Però que això s'intenti ara traslladar en el PDeCAT, quan el PDeCAT és evident, si s'analitza objectivament, que és una història nova en aquest sentit, doncs són ganes de fer mal. Vostè formava part d'aquella Convergència de la que estem parlant i ara aquests dies és notícia que l'extresorer del seu partit, Daniel Osàcar, va dir que vostè estava al cas del blanqueig de capitals. No va dir això. Va dir que ell creia. Va dir, no puc ni imaginar-me que el secretari general no ho sapigués. Però és que és molt diferent. Perquè, miri, quan tu declares davant d'un jutge... No, esclar, és molt diferent, perquè quan tu declares davant d'un jutge o d'un fiscal, ell no estava fent una roda de premsa. No estava en una entrevista com estem ara. Estava declarant davant del jutge de l'Audiència Nacional. D'un jutge que investiga un cas, que no ha resolt res, que investiga un cas, i davant d'un fiscal que li feia preguntes i davant dels advocats, doncs, defensors, etcètera. Estàvem en aquell context. I en aquest context, que on s'ha de ser molt precís, i això és el que moltes vegades periodísticament vostès també han oblidat d'aquella declaració, quan al senyor Osàcar se li pregunten coses tan concretes per part del jutge, no del fiscal, quan se li pregunta al senyor Mas, es va reunir amb vostè per parlar d'aquest tema, què va respondre el senyor Osàcar? Que no. El senyor Mas li va passar alguna llista de persones que havien de fer aportacions en el partit i el senyor Osàcar va dir que no. I l'altra pregunta que li van fer és, vostè es reunia habitualment amb el senyor Mas per parlar de temes de finances? I la resposta del senyor Osàcar va dir que no. I li van dir, vostè creu que el senyor Mas ho sabia? I llavors va dir, no puc imaginar-me que el secretari general no ho sapigués. Però això és molt imprecís, perquè si jo no em vaig reunir mai amb ell, no li vaig passar mai cap instrucció, segons ell mateix reconeix, etc., podia saber-ho o no, oi? I vostè diu que no ho sabia. Evidentment que no. Que no n'estava al cas. Evidentment que no, però és que no només no n'estava al cas. Jo no dic que donés instruccions, No només que n'estava al cas. Jo no dic que no donés, que dirigís... No, si coneixia que això passava... Jo li dic que no només no n'estava al cas, sinó que, a més, estic convençut que això no es produïa de la manera que s'està dient. I no és cap prova el que li diré ara, però quan en els mateixos senyors Osàcar li pregunten, escolti'm, però tot aquest... L'origen d'aquests diners era a canvi de, deien, de comissions, no?, per coses que s'han adjudicat, etcètera, el senyor Osàcar va dir que no, que aquesta pràctica allà no existia. I això no se li ha donat cap importància en aquesta part de la declaració del senyor Osàcar. I resulta que això trenca tot el discurs, si li fessin cas al senyor Osàcar en aquest terreny, trenca tot el discurs del que s'ha estat dient en aquests darrers anys. O sigui, vostè el que nega és que existís aquesta pràctica de blanqueig de diners. No existia, em diu. Que a mi no em constava en absolut, i crec que no existia, perquè crec que si hagués existit, d'alguna manera, se'ns hauria fet evident, i no existia. Vaja, a efectes nostres, a efectes meus, no existia. Així de clar.
Ara, el mateix senyor Viló, que va anar després i que tenia el mateix càrrec que el senyor Sàcar, doncs va donar una versió completament diferent del senyor Sàcar. Ell mateix va dir que amb ell tampoc li constava que existís i que sota ell no s'havia fet cap pràctica en aquest sentit. Aleshores, si el senyor Sàcar sap alguna cosa que altres no coneixien, doncs en el moment que toqui l'haurà d'explicar en les instàncies que toqui i cadascú haurà d'assumir les seves responsabilitats, però cadascú haurà d'assumir les seves. Vostè posa la mà, o sempre l'ha posat la mà per Daniel Sàcar? I ho segueixo dient per una cosa molt senzilla. Però és perquè l'acusa a vostè? A mi no em va acusar. Matiso. Sàcar. A mi no em va acusar, senyor Sàcar. Però davant d'un jutge de l'audiència, sí. Dir... No puc ni imaginar-me que el secretari general no ho sapigués. Però això no és una acusació. No ho entenc com una acusació. No, jo no ho veig com una acusació. Li dic doncs a mi no m'agradaria gens que m'ho diguessin de mi. Bueno, si s'està parlant d'un afer de corrupció i diguessin que jo ho conec, no, si ho no entendria... No li diuen que vostè ho coneix. No li diuen això. El senyor Sàcar no va dir sé que el senyor Mas ho coneixia. Això no ho va dir. Va dir... No em puc imaginar que no ho conegués, però això és una pura valoració. Escolti'm, jo hi ha moltes coses que puc valorar cada dia i que em puc equivocar constantment, i vostè també. En el terreny de les suposicions del diuen això, o del m'imagino que, o crec que, o no puc creure que no sé què, en aquest terreny, i sobretot en la via penal, això no té cap consistència. En la via penal vostè ha de dir, miri, escolti'm, les coses eren d'aquesta manera i li aporto una prova. Això en la via penal funciona d'aquesta manera i estem en un procés penal. En fase d'investigació, per cert. Parlant de processos penals en fase d'investigació, acabem de saber d'una detenció, però quan pugui connectar amb la redacció del Cafè d'Idees, amb la Laura Mesa, perquè m'ampliï aquesta detenció, que ja podem dir és de David Madí, però no en tinc detalls, per tant, quan pugui anar a la redacció, els donarem. Artur Mas, no, continuo amb vostè, perquè encara no puc anar a la redacció. Amb Germà Gordó, ara vostè està fent el mateix, l'està defensant, fins i tot vostè ha fet un escrit a la Fiscalia dient que l'exonera de tota responsabilitat. No és veritat, senyora Mèrica. Doncs perdoni que jo no m'agrada contradir-la. No, a mi m'agrada que ho faci perquè vull... Com que vostè fa preguntes molt concretes, jo l'intento explicar almenys la meva versió. Digue'm. L'única cosa que jo he fet davant del jutge, l'única, perquè el senyor Sàcar s'equivocava amb una cosa que era elemental en els darrers temps, que és que deia que qui l'havia proposat amb ell com a administrador del partit, com a responsable de finances, era el senyor Gordó. Sí. I l'única cosa que jo he fet davant del jutge va ser dir la veritat, que és que en el senyor Sàcar el vaig proposar jo, no el senyor Gordó, sinó jo, perquè les meves funcions com a secretari general, d'acord amb els estatuts del partit d'aquella època, eren que jo proposava, no nomenava, proposava una persona i després el Consell del Partit, el Consell Nacional, la ratificava o no. I em vaig limitar a fer això, que eren les meves funcions estatutàries, de proposar una persona, i com ell em vaig proposar moltes d'altres, per determinats càrrecs a dintre del partit. Això és l'única cosa que jo he dit. Això no vol dir que em faci responsable de res, d'altres feines que feia altra gent, i que els responsables, evidentment, doncs, són aquestes altres persones. De què em faig responsable jo? Doncs, escolti'm, de tota l'acció política de Convergència. D'haver guanyat eleccions i d'haver-me quedat a l'oposició. D'això em faig responsable. Vostè té la consciència ben tranquil·la. Sí, clar que sí. Perquè, miri, porto més de 30 anys d'exercici en la política. M'ho han regirat tot, m'ho han mirat tot, m'han acusat de tot, etcètera, etcètera. I encara avui és el dia en què s'hagi de demostrar que jo vaig intervenir en algun tema de corrupció o d'irregularitats, o que fins i tot personalment jo hagi estat sospitós d'alguna cosa. I quan portes tants anys i no hi ha hagut cap evidència en aquest sentit, ni cap prova en absolut, doncs, home, això també algun petit valor deu tenir. Jo dic petit, però vaja, algun petit valor deu tenir. Totes aquestes pràctiques de finançament irregular dels partits, vostè creu que ara passaria? No, ara s'han establert uns altres filtres? No passa tant, però per una raó, perquè ara es jutgen conductes de fa molts anys enrere. I pensi que la legislació de finançament dels partits polítics ha anat canviant. I algunes coses que amb la lupa d'ara, amb la mirada d'ara, es consideren, diguem-ne, corruptes, no? Fa uns anys enrere eren legals. Per exemple, el tema aquest del 3% de la causa de Convergència. No? Això s'ha intentat explicar moltes vegades i el senyor Sàcar ho va més o menys ratificar en aquest sentit. Era evident que hi havia empreses que feien aportacions a les fundacions de Convergència, però si no ho hem negat mai, si estava a la comptabilitat, si estava comunicat a tot arreu. I per què estava a la comptabilitat i comunicat a tot arreu? Perquè era legal.
Ara, aleshores, ara es construeix un relat que diuen no, però aquestes aportacions eren a canvi de que hi havien adjudicacions concretes. I aleshores la pregunta que ens fem, els que estàvem aleshores en allà, és ens poden demostrar, per favor, quina adjudicació, quina, es va canviar de destinatari per afavorir aquesta empresa en contra d'aquesta altra? I aquesta pregunta, que és molt elemental, oi? Si es tractava de tractes de favor, no hi ha mai resposta. Cosa que fa pressuposar que segurament les adjudicacions que es feien doncs estaven ben fetes. I si estaven ben fetes, per què hi havia de tracte de favor, aleshores? Artur Mas, deixi'm que vagi a la redacció una notícia que probablement li interessarà conèixer. Laura, més endavant. Sí, sabem que a aquesta hora està en marxa una operació de la Guàrdia Civil a Barcelona Ciutat i també a d'altres municipis per investigar el suposat desviament de subvencions de la plataforma Pro Seleccions Esportives Catalanes que es destinarien a la causa independentista. Entre les persones investigades hi ha David Magí, recordem, empresari que fou assessor precisament de l'expresident Artur Mas, i a qui la Guàrdia Civil acaba de detenir. S'espera que, a més, el portin després a la seu d'aquesta plataforma per estar pendent durant el registre. A més, entre aquestes persones investigades també està Xavier Vendrell, exconseller de la Generalitat, i Xavier Vinyals, president d'aquesta plataforma. Hi hauria una vintena de persones investigades. Una operació oberta, gràcies, Laura, i la persona detinguda és David Madí, amb qui vostè va col·laborar-hi. I tant. Estretament, va ser un gran molt col·laborador de vostè durant alguns anys. Sí, senyora. Li demano un comentari. Doncs mirin, una valoració d'aquesta notícia. Primer ho lamento molt. Segon, és una gran sorpresa, com la majoria d'aquestes operacions. I tercer, si m'ho permet, ja estem acostumats a aquest tipus d'operacions espectacles. Grans detencions, grans històries, i després resulta que tot això doncs, és més un tema doncs, de construcció, molt sovint de gran repercussió mediàtica, i a l'hora de la veritat, què estan investigant? Unes subvencions, diuen? Un desviament de fons. Plataformes esportives. De Proseleccions Esportives Catalanes. Esportives Catalanes. Doncs escolti'm, jo, si algú, no parlo de desviament, però si algú en algun moment va ajudar a que les seleccions esportives catalanes poguessin agafar cos o anessin endavant, si va estar correctament fet, que és el que jo he de pressuposar, doncs jo hi estic a favor, no hi estic però exactament pas en contra. Perdoni. El que hem dit és, parlem de subvencions públiques destinades al procés. Sí, això és el que volen investigar. Sí. I la meva pregunta és, per això cal detenir la gent? Per això vas a l'administració i demanes els expedients. Ja ens hi hem trobat amb aquest tipus d'espectacles altres vegades. Si és molt més fàcil, vas allà i demanes expedient per expedient. No cal muntar tots aquests xous. Ho veig enfadat. No, esclar, és que, escolti, és que no és la primera vegada que passa. Ni desgraciadament em temo que serà l'última. Però això no porta enlloc una cosa així. Crec jo, vaja. Crec que canvi, no li estic negant que s'hagin d'investigar coses que puguin estar sota sospita, no li nego això, però hi ha altres camins molt més racionals, molt més normals. Vostè, si realment és una autoritat que està investigant, no té cap problema per anar a una administració i demanar els expedients, i aquesta administració li donarà els expedients i els hi deixarà veure. I vostè, aleshores, si considera que s'ha de fer, obre un procés d'investigació judicial per arribar fins al final. Penso, vaja. Em semblaria d'un país més... més normal pel que coneix i David, més serè. Pel que coneix a David Madí, creu que pot haver comès alguna irregularitat? No, crec que no. Vaja, n'estic convençut. Artur Mas, ja l'última pregunta que em serveixi de mirar endavant, de mirar el futur. Vostè, l'any 2012, va fer un gran gir de l'autonomia a la sobirania. Recordem que tot va venir per la negativa de Rajoy d'aprovar el pacte fiscal. Jo li vull preguntar si ara Pedro Sánchez posés sobre la taula alguna solució en forma de reformes, en forma d'un nou estatut, un nou encaix de Catalunya amb Espanya, Artur Mas ho podria veure com una solució? Com la solució definitiva, no. Si s'admetés que el que el govern espanyol posés sobre la taula es pogués votar per part de la gent de Catalunya al costat del projecte de la independència, aleshores jo diria que sí immediatament. De fet, ho he proposat en aquest sentit. Crec que seria la millor manera, la millor fórmula, que es puguin votar dues opcions. La que ofereixi l'estat espanyol
i la que promogui la majoria del Parlament de Catalunya. La del Parlament de Catalunya, la majoria ja la coneixem, és la independència de Catalunya. La de l'Estat espanyol, quina podria ser? Una reforma de l'Estatut? Podria ser una millora de l'autogovern, podria ser un blindatge de les competències i del finançament en determinats temes, poden ser moltes fórmules. Podria ser una modificació de la Constitució espanyola per abordar de manera singular i bilateral l'autogovern de Catalunya. Hi ha moltes fórmules possibles per part de l'Estat espanyol i per part de determinades forces polítiques catalanes que probablement s'hi afegirien també amb una aposta d'aquestes característiques. L'única cosa que jo crec és que per resoldre el tema de fons i per arribar al moll de l'os, si aquesta proposta finalment existís, que per cert portem 10 anys després de la sentència de l'Estatut i res de res sobre la taula, només hi ha hagut la repressió, etcètera, etcètera, no? Però si això existís, jo crec que aleshores, si es vol abordar el tema de fons, el que s'ha de fer és pactar un referèndum, pactar una votació on l'última paraula la tingui la gent de Catalunya, on la gent pugui triar entre aquesta fórmula positiva de millora de l'autogovern, si finalment arribés, i el que proposa el Parlament de Catalunya, fruit de les eleccions que hi ha hagut a Catalunya en els darrers anys, que és la independència del país. Fixar unes condicions per votar aquestes dues propostes i, d'acord amb aquestes condicions, proclamar guanyadora una proposta o l'altra. Què creu que guanyaria? I s'acabaria el problema. Què creu que guanyaria? Jo crec que guanyaria la independència. Però això és una pura intuïció meva. Si finalment no guanyés la independència, jo, que hauria votat a favor de la independència en un referèndum així, doncs, escolti'm, com a demòcrata, acceptaria plenament el resultat i treballaria perquè l'opció guanyadora acabés el millor possible. Artur Mas, ho deixem aquí, són les 9 en punt. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vostè. En aquest Cafè d'Idees. Bon dia. Gràcies.